De cara a millorar la qualitat de vida a Ciutat Vella, l'Ajuntament ha establert zones de prioritat per als vianants i la limitació de forma progressiva de l'accés de vehicles que no siguin propietat dels veïns. Avui s'ha posat en marxa un d'aquests plans de mobilitat, el del Gòtic Nord. Consisteix en el tancament horari d'una zona dels vehicles, d'una zona del centre històric de Barcelona, de la Ciutat Vella, amb l'objectiu de restringir-ne el trànsit horari durant les hores diurnes, bàsicament, i per tant que només hi puguin accedir alguns dels vehicles que tenen identificador. El Gòtic Nord està delimitat per la plaça Catalunya, la Rambla, el carrer Ferran i la Via Laietana. Aquesta illa coincideix amb la zona de Barna Centre, que des de fa 25 anys és peatonal. El que passa és que bueno, no hi havia uns obstacles físics, per dir-ho d'alguna manera, que prohibís que el cotxe pogués entrar. Ara sí, ara habran uns fitons en les entrades de la zona amb el que el cotxe en el decurs d'aquestes hores no podrà entrar. No, li serà pràcticament impossible. Ara bé, per una altra banda, si hi ha un cotxe que es despista una mica i queda dins de la zona, aquest sí que podrà sortir, perquè aquests fitons de sortida automàticament quan el cotxe s'acosti baixaran. Vull dir que per mirada que amb aquestes hores de peatonals la zona quedi completament neta de cotxes. Els residents del barri amb vehicle sensat el mateix i els que hi treballin disposaran d'una targeta magnètica que els hi permetrà entrar a la zona. Aquestes targetes s'aproximen en un pilot amb un, que està en cada una de les entrades i amb la proximitat de la targeta magnètica el piló hidràulic baixa i aquella persona que té dret a accedir pot entrar a la zona. Aquestes targetes que els donen accés en determinades hores de prioritat de vianants no són de 24 hores al dia, cosa que reclamen els veïns. Vaig rebre jo la carta de la targeta que tindrem els veïns per poder accedir i em fa l'efecte que la illa està tancada de 11 a 3 i nosaltres podem accedir fins a 11:45 i podrem entrar a 2:45 o a les 2, això no me'n recordo. I a la tarda, si està tancada de 5 a 8, nosaltres podem fer de 5:30 fins a 5:30 podrem entrar i a 7:45 podrem entrar també. El fet de millor les urgències que nosaltres puguem tindre no són urgències per l'Ajuntament, com poden ser doncs, un dia plou, un dia carregats de maletes i són hores, i tu dius, escolta, vaig carregar maletes, està plovent, i millor l'Ajuntament diu que no. Bé, això ja veurem, tampoc és una cosa de protestar ja si, fins que no estiguem amb el caos ficat, el caos amb el bon sentit de la paraula, amb el meollo ficat dintre dels fitons. Les hores de lliure accés establertes per la càrrega i descàrrega són de 8 a 11 del matí i de 2 a 5 de la tarda. El fet que als voltants de l'illa no existeixin zones de càrrega pot provocar certs problemes als comerciants. Un cop s'ha tancat la illa, no ens han deixat, jo m'hi he fixat pel barri, no ens hi han deixat moure'ns amb el fet de poder carregar zones de càrrega i descàrrega pels camions i poder accedir a la illa ja no amb el camió, sinó amb carretilla, perquè millor si és un divendres, tens tot el dissabte i dilluns, no et pots quedar sense gènere. Bé, han de poder descarregar, si per qualsevol cas Barcelona està col·lapsada i no arribes, doncs la veritat han de pensar que han de posar zona de càrrega i descàrrega al voltant d'aquesta illa. M'ha sorprès molt positivament que les furgonetes s'han adaptat molt de pressa, perquè jo m'esperava com a 15 dies d'enredos aquí, i no. No. Els primers dies va haver-hi un municipal, després, com sempre, el municipal va desaparèixer. Eh? I dic, ai. I no. M'han col·laborat molt i molt bé. Les obres del Pla de Mobilitat del Gòtic Nord es van dur a terme l'hivern passat. L'Ajuntament ha invertit 25 milions en tecnologia i presenta algunes novetats respecte al de la Ribera, que ja funciona fa alguns anys. El control es fa des de la central de la Guàrdia Urbana del districte, la qual cosa permet que qualsevol eventualitat que calgués intervenir immediatament es pot fer amb un pla de temps, doncs el pla de temps que pot trigar un motorista en arribar des de la central del districte a qualsevol punt d'aquests que mai passarà els 5, 6, 10 minuts com a màxim. No? Amb aquest pla de mobilitat es vol aconseguir més tranquil·litat i seguretat pels veïns i gaudir millor de l'oferta comercial, cultural i monumental del districte. La idea de l'Ajuntament és estendre en la mesura que sigui possible les zones peatonals a Ciutat Vella.